Bé, aquests dies segur que heu sentit molt a parlar del tema del finançament i dels pressupostos de l'Estat i sobretot de quin paper faran els diputats del Partit Socialista de Catalunya a Madrid enfront de tot això, la situació del govern de la Generalitat, les amenaces velades que ha fet a trencar relacions amb el PSOE i el PSC, etc. Mireu, jo volia comentar-vos que sobre aquest tema, que jo ja vaig escriure un article, deu fer 2 o 3 mesos, que va ser publicat al Diari de Tarragona, jo tinc molt clar que estem assistint a una obra de teatre perfectament escrita. El Partit Socialista de Catalunya mai ha votat res en contra del PSOE, ni ho farà tampoc ara, i mai ha trencat relacions amb el PSOE, ni les trencarà ara, això tingueu-ho per segur. I d'acord de finançament n'hi haurà, i segurament n'hi haurà abans del 31 de gener. Dic que això és una obra de teatre perfectament escrita i perfectament representada, perquè aquesta obra de teatre el que pretén és acabar-nos dient que un mal acord és un magnífic acord perquè ha costat molt aconseguir-lo. I què és un mal acord, us preguntaré? Doncs mireu, una cosa molt senzilla. Si busqueu mitjans de comunicació d'aquest estiu i fins i tot de l'estiu enrere, veureu que gent tan, diríem, poc sospitosa d'estar polititzada, de formar part de cap partit polític, com pot ser la Cambra de Comerç de Barcelona o Foment del Treball, ha fixat el dèficit de Catalunya i, per tant, el que hauria de significar l'acompliment de l'Estatut amb uns 4.000 milions d'euros l'any. L'acord de finançament que s'obtindrà, jo estic segur el 31 de gener, no s'acostarà, però vaja, de cap de les maneres a aquesta xifra. Estarem per sota segurament dels 2.000 milions, més a prop dels 1.500 o 1.700 milions cada qualsevol altra cosa. I això sí, ens diran, si no el temps, i com que aquests videoblogs queden registrats, doncs algú podrà corregir-me o no, si m'equivoco, que al llarg de 5, 6, 7, 8 o 9 anys arribarem a la xifra que ens toca. I això ens ho justificaran dient que la situació econòmica és tan dolenta que el govern no ha pogut fer res més. I també ens ho justificaran dient que, clar, que per Catalunya tampoc ens poden fer un tratge a mida i que d'alguna manera han de fer un acord que contenti tothom, etc. Això és el que acabarà passant. Per tant, tot el que estem assistint ara és una obra de teatre, com us deia, perfectament escrita, en la que els diputats socialistes catalans a Madrid fan un paper francament molt trist. És a dir, de què serveixen aquests 25 diputats del PSC si no poden plantar cara al PSOE en l'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat, que aquí sí que se'ls faria mal. Aquí sí que s'agafaria el govern de l'Estat, diríem, se l'agafaria pel coll, aquí sí que estarien obligats a fer algun moviment. Si no se'ls hi planta cara, i el PSC us asseguro que no ho farà, si no se'ls hi planta cara, no hi haurà cap manera que el govern de l'Estat entengui que té que fer un bon acord de finançament per Catalunya. I ells, demà, que és el dia que es voten els pressupostos generals de l'Estat, no ho faran, ho han decidit, però és que a més, ni que no ho haguessin decidit, és que no ho faran perquè no ho han fet mai de la història. Per tant, jo em preguntaria a tanta i tanta gent que ha votat o que va votar el Partit Socialista a les primeres eleccions a l'estat espanyol, què n'espera d'aquests diputats? Perquè, fixeu-vos, estan defensant bàsicament els interessos del PSOE, no estan defensant els interessos de Catalunya. I també voldria afegir que en el cas de Tarragona, aquest tema, de les comarques de Tarragona, aquest tema encara és més sagnant, perquè a les comarques de Tarragona el PSC en té 4 de diputats, 4, que no els havia tingut mai de la vida, 4. I la persona que anava al capdavant, que és el senyor Vallès, és el coordinador d'aquests 25 diputats del PSC dins del PSOE. Per tant, encara està més obligat que ningú a defensar el territori. Com veieu, no ho faran, prefereixen defensar-se el sou i que no els castiguin, que fer el que hauria de fer un diputat, defensar el seu territori. Perquè us voldria recordar que els diputats que hi ha al Parlament espanyol o a les Corts ho són per les províncies, és a dir, ho són per una demarcació territorial. Els heu votat, vosaltres no heu votat el PSOE en general, no, heu votat amb uns diputats d'un territori. Per tant, ells estan més obligats que ningú a posar per davant els interessos d'aquest territori. Això és el que hauria de ser un diputat, el que posa per davant els interessos del seu territori, que vol dir els interessos del que els han votat. Els interessos del que els han votat, és a dir, de les persones que han votat el Partit Socialista. Això us asseguro que no ho faran. Per tant, a mi m'agradaria que d'això ens en recordéssim tots. Ens recordéssim quan arribi l'hora del paper que han fet, de com defensen els interessos de Catalunya, que és de cap manera, com defensen els interessos de Tarragona, que és de cap manera, posen per davant els seus interessos, que els interessos de la gent a la que haurien de representar, i que també ho tinguem present quan, si es compleix la meva teoria, arribi final d'any, tinguem un pressupost de finançament, sigui un molt mal pressupost de finançament, però, lògicament, el govern de la Generalitat, amb tot el seu aparell mediàtic, ens vendrà
que això és un gran acord. Doncs penseu una cosa, qualsevol cosa que estigui per sota, ja no dic els 4.000 milions d'euros, que és el que insisteixo, el que entitats econòmiques i financeres han dit, 3.500, tot el que estigui per sota de 3.000 o 3.500 milions d'euros serà un molt mal acord de finançament. Això sí, estigueu preparats per llegir i perquè ens venguin que això és el millor acord de la història de Catalunya.